Quants diners s'han donat o prestat a la banca en aquests 4 anys i mig? Si no vaig fer de càlculs, 4 bilions 600.000 milions de dòlars. I quan calculem que són 4 bilions i mil que rebut la banca, només cal que fem una relació per un tema que ens preocupa a tots i que sens dubte és el problema número 1 de la humanitat, que es diu la fam. L'ONU ha dit que la fam es podria resoldre amb una inversió anual de 50.000 milions de dòlars. Els governs d'arreu del món li van negar a l'ONU 50.000 milions de dòlars per lluitar contra la fam. I en canvi, els governs d'arreu del món han aconseguit 4.600.000 milions per lluitar contra la banca. Fem una divisió. Què són 4.600.000 milions respecte de 50.000 milions? 92 vegades més. Dit d'una altra manera, amb els diners donats o prestats a la banca, parèntesi, plena de delinqüents, tanco el parèntesi, durant aquests 4 anys, s'hauria pogut eliminar la fam del món 92 vegades. I em direu si aquest no és un primer motiu per a ser indignats amb els tipus de banca que tenim. La banca està plena d'evasió fiscal. A l'estat espanyol, l'evasió fiscal és més que considerable. Segons el Gremi d'Inspectors d'Hisenda, suposa 93.000 milions d'euros cada any. I diuen que més d'una quarta part d'aquesta evasió fiscal és feta per la banca. Els diners amagats arreu del món en paradisos fiscals suposen 16 vegades el producte interior brut espanyol. Els bancs no s'han de salvar. Els bancs s'han de deixar enfonsar i els banquers han de ser processats immediatament. Que el negoci de la banca és un negoci com qualsevol altre. Si va bé, si va malament, va malament. És que si jo tinc un restaurant o senzillament tinc una llibreria i em va malament, no puc anar al govern i dir, escolti, salvi-ho al restaurant, salvi-ho a la llibreria, que he anat malament. Què em dirà el govern? Escolti, això és el capitalisme. Perquè el govern es diu que no salven els bancs, que salva en els clients del banc. Però suposo, tothom sap aquestes alçades, que els clients del banc, mentre duri, que no sé si durarà massa, estan salvats pel fons de garantia de dipòsits, que assegura que suposant que el banc amb el que treballem vagi malament, el Banc d'Espanya ens acredita fins als primers 100.000 euros que tinguem a la compte corrent. Doncs hem permès que els bancs especulegin, per altra banda hem permès que fessin frau fiscal, per altra banda els hem salvat. Ells, un cop s'han estat salvat, mai a la vida han donat crèdit a la gent. Al contrari, s'han cobert les esquenes, han pagat les seves pròpies indemnitzacions, s'han garantit unes bones pensions i han deixat la gent penjada. No pot ser que tots nosaltres ens hagin pres diners, no ho he dit. Al voltant de 250.000 milions d'euros hem donat als ciutadans a la banca perquè a canvi de la banca no ens donarà res. Que hem de caminar cap a una banca pública i cap a una banca ètica. Les dues coses, pública i ètica.